Vull dir que veiem amb moltíssima preocupació la clara determinació de la consellera i del Partit Popular per tirar endavant la construcció d'incineradores en el nostre territori. Jo vull dir-los que no confonguen el que és la determinació d'una comissió tècnica en la voluntat política contundent del PP en defensa de la incineració i el que és la percepció i l'opinió de milers de ciutadans d'una marea humana i de molts municipis al nostre territori que estan senzillament en contra perquè fan una opció en defensa de la qualitat de vida, del benestar i de la salut. I això té que pesar més que el criteri mercantilista de construir incineradores.